més 2, el resultat era 4. La pregunta era qui és, la resposta era Déu. La consigna era pàtria, la resposta aixeca el braç. La classe era a les 9, lo mestre era a les 10. El vàter era al fons, la merda era a l'entrada. Los amics eren tots, los enemics eren tots. Los diplomes eren grocs, los diplomats eren verds. Lo Crist era de fusta, los cristians de cartró. Los pupitres eren bruts, los que seien eren pobres. La regla era per la mà, la mà era per tancar-la. El càstig era sever. El castigat era por. La missa era molt sèria, els assistents no ho sabien. El capellà era vell, los nens tampoc no ho sabien. Los corredors eren llargs, los que corrien fugien. Lo rellotge era bonic, les hores eren llargues. L'ensenyança era com era, los ensenyats lo que són. L'ensenyança era com era, los ensenyats lo que són. Ni més ni menys el que són. Ni més ni menys lo que són. Mestres, Crist i capellà, pupitres, companys i llibres, merda, infància, fe i tendresa, el temps, la por i l'estima, tot perdut per sempre. Tot perdut per sempre. El resultat era un, la jugada era